actes que ens permeten donar-nos a conèixer i presentar-nos. Jo soc el professorat de català, em presento pel bloc nacional a les eleccions del secretariat nacional de l'Assemblea i ho faig convençuda perquè durant aquests darrers 4 anys he estat la coordinadora de la sectorial d'educació de l'Assemblea. Hem organitzat diferents actes, ja sigui des del punt de vista nacional o també en companyia d'altres institucions, però ja sigui amb la gent de les assemblees territorials, ja sigui amb la gent de les assemblees sectorials, amb els membres del secretariat, doncs ha estat sempre hem pogut treballar molt bé. En som molts que a més hi ha gent molt vàlida, hi ha gent molt preparada i això evidentment que em fa sentir a gust, em fa sentir còmoda i aportar en la mesura del possible el meu granet de sorra. Us he dit des de la sectorial hem anat organitzant xerrades amb diferents agents socials, docents per la República, USTEC, el sindicat USTEC, el sindicat CGT, que està una mica bastant allunyat, per exemple, el tema de la llengua, però amb el qual també hem col·laborat, amb la mateixa plataforma per la llengua i des que la intersindical va ser present a l'ensenyament, a la sectorial d'ensenyament, doncs també hi hem col·laborat en l'organització d'actes, etc. I també l'organització de les vagues, ara us comento també tot això. Formem part de Som Escola, ja sabeu, us va haver la manifestació del 18 de desembre contra la sentència del 25%, almenys en castellà. També vam formar part de l'organització 23M de la vaga dels sindicats contra la sentència també del 25% i finalment el 2 d'abril també vam formar part de l'organització de la manifestació que hi va haver en contra ara del que és la submissió del govern autonòmic, o autonomista, o autonomista, pel que fa a la introducció de la modificació legislativa de la llei de política lingüística, d'alguns apartats de la llei de política lingüística en relació al domini català. Hola? Sí, sí. Llavors, sí? Ui, perdó. Bé, col·laborem també amb Enllaçats per la Llengua. El mateix dia 2 d'abril hi va haver a la plaça Sant Jaume un acte en defensa de la llengua, però no solament a Barcelona, sinó a Palma, a València, d'acord? I bé, per trajectòria acadèmica i institucional he estat professora de política i planificació lingüística a la UOC durant 10 anys, de sociolingüística catalana a l'Autònoma i de planificació lingüística a la Universitat de Lleida. Actualment formo part de l'Institut de Recerca de Llengua i Ensenyament de la Universitat Autònoma i també hi he fet un curs. Diguem-ne, a mi m'agradaria treballar, si puc escollida, continuar en la meva línia, per dir-ho d'alguna manera, defensant la llengua i defensant el català, el tema de la fiscalització, vull dir, controlant i refusant el que és aquest govern que no precisament una bona actitud envers la llengua i en la qüestió de la internalització, seguint el full de ruta que ja establert el 22-23 de la base política de la minorització del català. Després com que hi ha de preguntes, potser tens ocasió de seguir exposant, però si no considerem ser just pels altres, que tinguéssim quasi ja temps disponible.
doncs,